n'hem sentit a parlar. Però què és? Sí, són uns canvis físics, però alhora afecta la ment, la manera d'actuar i ser, les emocions. L'adolescència és també quan es descobreix molt més del que has sabut mai. Comença a notar coses de tu i de la gent del teu entorn. T'enfades fàcilment si alguna cosa no surt com esperaves. Però arriba un punt que explotes. I això per què? És com si tinguessis ràbia. I per què? I per què ara? De vegades estem farts dels altres, però poques vegades ens ho diem. I és això, és no dir-se coses l'un a l'altre. Tancar un pensament al fons de la teva ment i deixar-lo córrer lliurement. És com a mínim. Encara guardo el piquet de la primera vegada que vaig anar al Camp Nou. Normalment em trobo amb els meus amics a la platja, o a la plaça dels Rapeus o al gimnàs. No he matat mai ningú. Mai he conduït una moto. Mai he tocat un instrument de vent. Abans que acabi l'any vull visitar el meu avi. Ha ingressat a l'hospital. El problema és que viu a Albània. Crec que si anés als Estats Units em canviaria la vida. El meu ídol és en Valentino Rossi. Tinc el cas que m'acaba córrer amb un meló, signat per ell. Quan tenia 7 anys vaig anar a veure Disney. Va ser un cap de setmana inolvidable. Ara podria estar mort. De petit vaig caure i de poc que el meu cap no xoca contra la vorera. A mi el que m'agrada és jugar a futbol, així que la pilota és la meva amiga. El futbol et toca la colla. ¿Eres el que etiqueta o eres el etiquetado? De burlas de los demás. O se burlan. Sácalo. ¿Te unes a esta batalla o serás unido a la fuerza? Al fin y al cabo, tú decides. Traer etiquetas no sería para mucho. Una pequeña acción que resulte desviada o incorrecta para la sociedad puede cambiar por completo lo que somos a simple vista para las personas. Pero todo esto puede ser cambiado con un simple malentendido. Y a veces tu enemigo es uno de los que está contigo. Si nades, aprende a volar. M'agrada actuar. El futbol és un medi on passar una estona sense pensar en els problemes. La vida a l'escola és avorrida. Arribar a ser bomber, policia, director de cinema. Amor, amistats reals, esport, jugar a la play. Ganes de fer coses, de descobrir coses noves. Escoltant música em relaxo i me'n vaig a un altre món. Bravo!